Des de Talents amb denominació d'origen, animem a tothom a que vingui al Museu Carmen Thyssen Andorra, perquè fem una aposta perquè la cultura segueixi viva i volem que tothom participi amb nosaltres d'aquesta exposició i de totes les activitats, tant familiars com per adults. Així que us convidem a tots a gaudir de l'exposició i de la cultura amb nosaltres.